Seguiu-me. 1, 2, 1. Peguem la volta assim, vingau. Vamos, 1. Vamos de rápido, lleva las manos. Vamos, 1. La volta del drag está en proceso. Atención. Tiempo B. Ahora sí. Tengo que comenzar a meditar lo que aprende. 1. Nel·mela, tens permís per a passar tota aquesta gent per ací? ¿Permis? No, lo que pasa es que le vamos a buscar a Puffendrag Magic y necesitamos entrar a la Terra de Dracs. Puffendrag Magic, si no podeu pronunciar aquest nom així, està totalment prohibit. Ai, si el dimoni cabrejat se n'enterara, no sé què vos faria, així que no podeu passar. ¿No puedo pasar? Este es la mayoría. Vale, ¿cómo te digo? Carlos Joan, tú eres el chico més ruïn del poble. Tu, a canvi de que passi tota la gent, series capaç de sacrificar-te per tot el poble. Sí, Carles, sí. És que et donem a canvi, però no l'abandonarem, Carles. L'únic que farem és, al principi passarem, i després, quan jo digui res, li pegarem un bon mesura, un bon susto, un bon xillit, darrere d'ell, i així mos deixarà passar. Ell s'assustarà i tu corres amb nosaltres, ¿vale? Però no l'abandonarem més bien No que tot. estaria mal, i dius tu que és molt ruïn. Bueno, ruïníssim. Encara m'agrada més. Esta Sí? quedaré amb el més ruïn de tots. Podeu passar. Molt de fort aplaudiment, però no tenim moltíssimes gràcies, amic. Gràcies. Ara sí. Amics meus, vingau, ràpid, vingau. Corregueu. Passeu. Entreu-se. Ara estem dins ja del regne dels dracs. Tindreu que omplir els pulmons al màxim i quan jo diga 3, passarem corregents avall, girant molt fort. Vale? Sí? Vale? A veure, a la de 1 mos relajem. A la de 2 omplim els pulmons i a la de 3 anem ahí i li xillem el cul i xilats. Vale? Preparats? A la de 1, relajació. A la de 2 omplim els pulmons.